Fins a la seva mort, el 4 d'octubre de 1884, l'edifici és l'anterior al que veiem, del carrer l'Abadia. El número 3 preval sempre, des de la seva mort, a tota la investigació que s'ha fet a través de la premsa i tota la trajectòria que ho vaig seguir durant més de 20 anys, l'autoria és clara de que Vexil·la Regis és la música que ell va interpretar del Venanci Fortunat.